La senyora Paquita ha ingressat fa 4 mesos a la residència. Desperta tendresa i l'equip se li adreça dient-li carinyo, reina, pobreta. Ella se sent incòmoda amb aquest tracte i t'ho fa saber. Rosa, voldria parlar amb tu un moment, si us plau. Bon dia, Paquita, i tant, digue'm, carinyo. Mira, Rosa, des de que vaig entrar a la residència he vingut observant que ens teniu un tracte infantil. Ens tracteu com si fossin nenes. Ens dieu maca, reina, pobreta, i la veritat és que em sento incòmoda. A mi m'agradaria que em tractessin com sempre, perquè si no em sembla que no sóc la Paquita de sempre, que no sóc jo. Tu podries fer alguna cosa? I tu, com gestionaries aquesta situació? Tu podries fer alguna cosa? A veure, Paquita, aquí som com una gran família i ens adrecem així perquè us estimem i som l'equip que us cuidem. Tu podries fer alguna cosa? A veure, Paquita, no n'hi ha per tant. Som com una gran família i ens tenim molta confiança. De totes maneres, parlarem l'equip i ja direm alguna cosa. Em sento ridícula quan em tracten així. Tan difícil és? Tu podries fer alguna cosa? A veure, Paquita, veig que això et neguiteja força. Potser tardarem una mica a canviar el xip, però parlarem la resta i mirarem de dir-te com t'agrada, d'acord? Molta gràcies, Rosa. No saps com t'ho agraeixo, de veritat.